En marxa la primera fase de l'esponjament de Can Anglada. Avui ha començat l'enderroc del primer edifici dels tres que han d'anar a terra. En total s'enderrocaran 9 blocs amb 284 habitatges. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, han visitat la zona en aquest primer dia d'obres. L'espai alliberat acollirà una zona verda i nous espais públics. Aquesta és avui la imatge del dia, però també us parlarem de Més Temes, els que vam tractar-se ahir al vespre durant el ple de febrer, i també el cap de setmana de Carnestoltes que tindrem. Primer sumari, comencem. El ple municipal aprova una proposta en contra de la reforma de les administracions locals impulsada pel govern del Partit Popular. La moció ha comptat amb el suport de PSC, Iniciativa i Convergència i Unió. El Terrassa jugarà aquest diumenge al camp de la Gramenet. Els agarencs estan obligats a guanyar a casa de l'últim classificat per continuar aspirant a les places de play-off d'ascens. Tot a punt per a les rues de Carnestoltes d'aquest cap de setmana. Milers de terrassencs sortiran al carrer per gaudir de la festa, unes desfilades que podran tornar a veure diumenge a Canal Terrassa Vallès. El primer edifici en caure és el bloc 9 i el seguiran el 7 i el 8. És la primera fase del procés d'esponjament de la zona nord de Can Anglada. Obres que han començat avui. La part més complicada del procés i la que ha aixecat crítiques dels veïns està sent el reallotjament dels propietaris, tot i que molts afectats estan satisfets amb el procés. L'esponjament de Can Anglada ja ha començat. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, han visitat el primer bloc d'habitatges que s'enderroca. És el 255 bis del carrer Sant Damià, el bloc 9. Entre setembre i octubre s'enderrocarà el bloc 7 i a principis del proper any el 8. Es preveu que finalitzi la primera fase del projecte durant el 2015. Però la remodelació urbanística contempla tirar a terra 9 edificis, amb un total de 184 habitatges i 22 locals comercials. La intervenció suposarà una inversió total de 6 milions d'euros que aporten a parts iguals l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i l'Ajuntament de Terrassa. L'espai alliberat acollirà una zona verda i espais públics, contribuint així a l'esponjament i la millora de la qualitat urbana de tot el barri. I per tant, aquest procés de regeneració i de reallotjaments suposarà una millora molt i molt important, n'estic convençut, pels que marxen i pels que es queden. La part més complicada del procés i la que ha aixecat crítiques dels veïns ha estat el reallotjament dels propietaris. Els afectats reclamen celeritat. Sobre això també s'ha pronunciat l'alcalde. Fa gairebé 10 anys que estem parlant d'aquest projecte i hem hagut de buscar solucions a cada cas, a cada família. Mari Carmen Carpintero és la primera veïna que va marxar del bloc 9 després de viure-hi 20 anys. Comparteix les queixes d'altres afectats, però ella no ha tingut cap problema. Yo puedo entender a los demás, pero es que yo, entre tu mano, s'han portat superbien conmigo. A hores d'ara, el consistori ha adquirit 39 pisos afectats per aquesta primera fase, tot el bloc 9 i part dels altres dos. 13 famílies han estat reallotjades en edificis d'obra nova de la Societat Municipal d'Habitatge al barri de Torressana. A més, en 7 casos s'ha aconseguit per primera vegada en un procés d'expropiació la condonació del deute hipotecari amb els bancs. La xarxa de solidaritat popular ha aprofitat la presència del conseller per reclamar transport públic a preus assequibles. Comencem amb les notícies relacionades amb el ple de febrer que es va celebrar ahir, i ho fem amb la proposta feta i aprovada pel PSC, Iniciativa i Convergència i Unió perquè l'Ajuntament es posicioni en contra de la llei del PP que vol reformar l'administració local. El ple de l'Ajuntament de Terrassa s'ha posicionat en contra de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local que vol impulsar el govern central. Amb els vots del PSC, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió, s'ha aprovat una proposta de resolució presentada de forma conjunta per les tres formacions per oposar-se a aquesta reforma de l'administració local i la presentació d'un recurs d'inconstitucionalitat. Aquesta moció s'uneix a l'acord del Consell de Governs Locals de Catalunya per impugnar la norma davant del Constitucional, per considerar que es tracta d'un atac al municipalisme amb pretensions recentralitzadores. Aquesta llei, però, en lloc de solucionar problemes, és un atac al municipalisme. És un canvi de model que no entén el que està passant als nostres municipis.
en un moment en què la ciutadania reclama més que mai que els seus representants més propers donin resposta als seus problemes. Davant d'això, en lloc d'apropar-ho, en lloc de posar els recursos allà on passen les coses i la gent és protagonista, el que fa aquesta llei és allunyar i dificultar les solucions. Funciona tot bé fins ara en el món local? Probablement no. Però era necessari canviar, innovar, transformar? Segurament sí, però des d'una concepció del reconeixement de l'autonomia municipal, de l'autonomia local, i des del valor de la proximitat en els serveis públics. La cosa no s'arregla, senyor Turmo, amb autoritarisme, amb demagògia, amb simplificació. S'arregla amb més municipalisme i amb més força cap als ajuntaments. El que volem traslladar als terrassencs i a les terrassenques és que avui l'Ajuntament no es defensa amb ell. Avui l'Ajuntament, aprovant la resolució que aprovarem, defensa els ciutadans de Terrassa, defensa els interessos concrets de la gent concreta que viu en aquesta ciutat. I el que diem és necessitem eines per continuar servint adequadament la ciutadania de Terrassa. Això és el que nosaltres volem fer. Per tant, nova invasió de competències, un model anacrònic, centralista, uniformitzador. La proposta de resolució s'ha debatut de forma conjunta amb una altra moció presentada pel grup del Partit Popular, que precisament demanava la creació d'una comissió municipal de seguiment tècnico-política per estudiar i analitzar la implementació de les mesures contemplades en aquesta reforma. La resta de grups s'hi ha oposat. Els populars han estat els únics que han defensat la reforma de l'administració local que vol dur a terme el govern de l'Estat. L'han qualificat de gran avenç per als municipis perquè clarifica competències i garanteix l'equilibri econòmic. Quina és la millor garantia per la continuïtat d'un servei públic municipal? Fixar mecanismes per garantir la seva prestació, que aquest servei es presti, i fixar mecanismes per garantir la sostenibilitat econòmica d'aquest servei, que sigui sostenible econòmicament. I aquests mecanismes són els que fixa la llei 27/2013. És una llei que potencia i impulsa l'administració local com l'administració més propera al ciutadà, que és el que nosaltres defensem com a municipalistes. És una llei que clarifica i simplifica les competències municipals per evitar duplicitats, per optimitzar recursos, per estalviar costos i garantir el seu finançament. Des de l'equip de govern han recordat al PP que el ple del mes de desembre ja es va proposar crear una comissió per estudiar l'impacte que poden tenir els canvis en l'organització municipal i per informar els partits polítics de les conseqüències. També s'ha aprovat definitivament el pressupost general per aquest any, amb els vots en contra del PP i Convergència i Unió. La CUP ha presentat 13 esmenes per estalviar en sous de càrrecs electes i de confiança, protocol o subvencions a grups polítics i alhora augmentar els ingressos municipals cobrant l'IBI a l'Església o multant els bancs. Les esmenes han estat desestimades. L'equip de govern ha aprovat definitivament el pressupost general de l'Ajuntament de Terrassa de l'any 2014. Ho ha fet en el ple d'aquest mes de febrer amb els vots en contra del Partit Popular i de Convergència i Unió, que ja s'hi van oposar en el ple extraordinari celebrat al gener quan se'n va fer l'aprovació inicial. S'han desestimat les 13 esmenes presentades per la CUP per no ajustar-se als supòsits que contempla la llei. En aquest cas, els populars han considerat correcte que es desestimin mentre que Convergència i Unió s'ha abstingut en la votació. Per no haver-se ajustat a l'elaboració i aprovació als tràmits establerts per llei, un segon supòsit, per ometre el crèdit necessari per al compliment de les obligacions exigibles a ens locals en virtut de precepte legal o qualsevol altre títol legítim, i un tercer, per ser de manifesta insuficiència els ingressos en relació a la despesa o bé de què respecta a les necessitats previstes. En cap cas, cap de les al·legacions de la CUP s'ajusta en aquests supòsits i, per tant, tot i considerar-les un plantejament polític legítim i responsable, no els podem donar aquest tractament. El pressupost ordinari de l'Ajuntament de Terrassa i les inversions per al 2014 és de 166,6 milions d'euros. Aquesta xifra significa un increment de 5,7 milions respecte al passat exercici. La plataforma en defensa de la sanitat pública a Terrassa també ha estat present al ple. L'associació ha demanat que es facin públiques les llistes d'espera i el nombre d'ambulàncies disponibles. L'Ajuntament també veu preocupant el que està passant a la sanitat i s'ha compromès a demanar aquesta informació i més recursos a la Generalitat.
La plataforma en defensa de la sanitat pública a Terrassa ha intervingut aquest dijous en el ple municipal per reclamar a l'Ajuntament el seu posicionament davant del que han qualificat d'un greu deteriorament del servei. L'associació ha denunciat les repercussions que està tenint, ha demanat que es publiquin les llistes d'espera i quins són els serveis d'urgències existents en les diferents especialitats, així com el número d'ambulàncies disponibles. A més, ha reclamat justícia davant dels casos de presumpta mala praxis d'un facultatiu de mútua. Com a treballadores i usuaris hem assumit que, ja que la problemàtica no és individual, la resposta tampoc pot ser-ho. Per això, cada dia som més els que defensem la sanitat pública col·lectivament, amb xerrades i mobilitzacions, venint aquí, al ple, però sempre amb els peus al carrer. No es tracta sols de denunciar víctimes, sinó de també d'assenyalar els culpables. I com a part implicada, volem que l'Ajuntament assumeixi la responsabilitat que li correspon davant de tota aquesta situació. L'Ajuntament de Terrassa els ha respost que demanarà mantenir una reunió urgent amb el conseller de Sanitat per aconseguir tota aquesta informació i exigir-li més recursos. En els darrers temps estem tenint coneixement per part de la Plataforma en Defensa de la Sanitat, per part d'entitats socials, així com per algunes notícies aparegudes en els mitjans de comunicació de diversos fets que ens preocupen. Un exemple són les denúncies fetes per pacients en relació a les derivacions cap a la sanitat privada per part d'un facultatiu del Servei Català de la Salut de la Mútua de Terrassa, el col·lapse del servei d'urgències de l'Hospital Universitari i l'increment de les llistes d'espera, etc. Fets que fan que l'equip de govern, amb el seu alcalde al capdavant, demani properament una reunió amb caràcter urgent al conseller de Sanitat de la Generalitat de Catalunya. La responsable de Salut a la ciutat ha insistit en la defensa d'una sanitat pública de qualitat que sempre ha fet l'Ajuntament i la seva oposició frontal a les retallades en aquest àmbit. El model educatiu català també ha generat debat en aquest ple de febrer. Tots els grups, excepte el Partit Popular, han defensat el model com a exemple exitós de cohesió social. A més, l'equip de govern ha demanat al govern català ajuts per garantir la continuïtat de l'Escola Municipal de Música. El ple de l'Ajuntament s'ha tornat a posicionar en defensa del model educatiu de la llengua. Ara, com tribunal, obliga a 5 col·legis a fer el 25% de les classes en castellà. A excepció del Partit Popular, que diu defensar la llibertat de les famílies i de l'estat de dret, el PSC, Iniciativa per Catalunya Verds i Convergència i Unió han signat una moció reiterant l'aposta pel model educatiu català i la defensa de la immersió lingüística. És molt greu això que els jutges entrin a l'aula per decidir quina ha de ser la política lingüística dels centres, passant per sobre de les plenes competències que té la Generalitat de Catalunya, passant per sobre dels criteris i les normatives que hem anat construint durant més de 30 anys per fer un model d'èxit, avalades per un ampli consens social. El nostre model ha donat com a resultat una cohesió social notable en molts àmbits en què la llengua, el català o el castellà, no ha estat objecte de debat ni de conflicte. Per tant, aquest jo crec que és d'alguna manera el nucli del que siguin interlocutòries o siguin també lleis d'educació. La immersió lingüística és un model d'èxit. No actuem contra una altra llengua, defensem la nostra, respectem les altres, perquè la imposició per percentatges en educació poden deteriorar la part cognitiva de cert alumnat, i en aquest cas el que pretenen vostès és canviar el model educatiu, canviar, treure la immersió lingüística. La resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a què hacen ustedes referència, en ningún momento ataca, critica o desautoriza el modelo de immersió lingüística total que es el implantado en Catalunya, por lo que implantado e impuesto. Por lo que están ustedes haciendo una interpretación torticera y capciosa de la resolución con fines ideológicos y partidistas. D'altra banda, Terrassa demanarà una solució a la Generalitat que garanteixi la viabilitat de les escoles municipals de dansa i música afectades per les contínues retallades del govern. La proposta impulsada pels grups de l'equip de govern reclama l'aportació de 230 i 150 euros per als mòduls de música i dansa respectivament. En aquest punt, Convergència i Unió s'ha abstingut, tot i donar suport al primer apartat, on es reclama el deute pendent a l'Escola de Música corresponent al curs passat.
La proposta de Convergència i Unió de crear un grup de treball per millorar el diàleg entre les empreses dels polígons i l'administració no ha prosperat. L'equip de govern considera que és una mesura molt concreta i que ja s'està estudiant com es tractarà aquesta col·laboració de forma més general. El ple ha rebutjat una proposta de Convergència i Unió per reimpulsar l'associacionisme i la col·laboració amb les empreses dels polígons industrials. La proposta dels nacionalistes proposava un grup de treball per donar resposta a un acord del ple del mes de maig per millorar el diàleg i la col·laboració entre els àmbits públics i privats. L'equip de govern ha rebutjat la proposta per entendre que ja es desenvolupen diversos programes en el marc de la promoció econòmica de la ciutat. Un reimpulsar aquest associacionisme entre totes aquestes empreses d'aquests polígons per dotar-les de servei conjuntament, en aquest cas amb l'administració, tal com s'ha fet en aquest cas amb el tema dels ballots 1, els diem que hem de seguir treballant i avançant amb aquesta col·laboració público-privada per dotar d'instruments que facilitin no només la instauració de les noves empreses, sinó la facilitat per a la instal·lació de noves. Vostès ho fan tot bé i són inamovibles. Però quin problema hi ha en crear una comissió, un grup de treball per fer el seguiment d'aquestes polítiques o per intentar millorar això? I quin problema tenen vostès en acceptar una proposta que vingui de l'oposició positiva, proactiva, com aquesta? I per això demanàvem que la retiri, perquè nosaltres mirem des de la globalitat. No mirem com vostès des de la parcialitat d'una acció en concret sobre crear o impulsar l'associacionisme en els polígons. I treballem des de la globalitat perquè ho fem de manera conjunta. Alta d'aprovació, sindicats, patronal, cambra... I aquest debat el tenim conjuntament tots. I és per això que ara per ara creiem que és una ingerència donar suport a una cosa que estem debatint, que estem parlant, per consensuar un criteri i tirar endavant. Aguado ha detallat algunes de les actuacions, programes i col·laboracions que s'han fet entre més de 500 empreses de la ciutat. I acabem les notícies relacionades amb el ple amb el Partit Popular, que ha tornat a demanar la dinamització de la Rambla. La moció dels populars, que ha estat rebutjada, també contemplava flexibilitzar-hi la circulació de vehicles. El debat sobre la dinamització de la Rambla i dels suposats problemes de mobilitat derivats de la prohibició del pas del vehicle privat torna al ple per tercera vegada en els últims dos anys de la mà del Partit Popular. Els populars han reiterat en una moció que s'ha rebutjat la necessitat de flexibilitzar algunes mesures de circulació per afavorir la mobilitat i la promoció de bonificacions per afavorir l'activitat econòmica. Unes propostes descartades pel govern, amb l'abstenció de Convergència i Unió, per l'aposta de l'Ajuntament per un model de ciutat sostenible. Polítiques per afavorir la dinamització d'una zona comercial, nosaltres pensem que és facilitar l'accessibilitat, tant de vianants com de vehicles. També pensem que és facilitar l'aparcament, i per arribar a l'aparcament s'ha de facilitar també l'accés a aquest aparcament. El que plantegem no és un pas absolutament obert al vehicle privat, sinó flexibilitzar la prohibició de circulació de vehicles privats per la Rambla de Gara. Em sembla que és bastant constatable que sí hi ha un problema amb la Rambla. Sí, n'hi ha un, i potser és un problema ja de concepció inicial. Probablement. Probablement el que va passar és que s'hauria d'haver desenvolupat un projecte com l'actual acompanyat, i el senyor Turmó hi feia referència, del desenvolupament de tota la política de mobilitat alternativa que feia falta, que no es va fer. És un espai que està pensat pels vianants perquè ramblegin, perquè passegin, perquè parlin, perquè puguin prendre qualsevol cosa en una terrassa, perquè puguin agafar qualsevol, pràcticament qualsevol, línia d'autobús per moure's per la ciutat, en contraposició al seu model, que és més fum, més soroll, més contaminació, més inseguretat. És innegable que la remodelació de la Rambla i la reducció del trànsit rodat ha configurat un eix molt més segur, accessible i confortable pel recorregut dels vianants. Tornar a reinstaurar el trànsit rodat suposaria penalitzar greument aquests vianants i donar un pas enrere en un procés de millora de la qualitat ambiental de la ciutat. La reinstauració del trànsit de vehicles privats per una via d'un únic carril, se li ha dit també, i per la qual hi discorren gran part de les línies d'autobús urbà, amb les seves corresponents parades, suposaria un greu problema a la manca de fluïdesa d'aquest transport públic. D'altra banda, tampoc ha prosperat la creació d'una comissió per fer un seguiment de la implantació d'una llei estatal per a la millora de la transparència a l'administració. L'Ajuntament considera que Terrassa està molt més avançada en l'aplicació de mesures per a la transparència institucional que la llei que proposa l'Estat i ha recordat els dos portals d'obertura i difusió de dades que ja funcionen.
L'Hospital Universitari Mutua de Terrassa està fent aquest divendres una jornada científica de caire teòric amb l'objectiu d'aprofundir en la tècnica del trasplantament de còrnia. Amb el nom de queratoplàstia lamel·lar, aquest és un mecanisme que permet la substitució d'una còrnia danyada per una altra sana. Habitualment, la còrnia només té malalta una de les múltiples capes que la conformen, però fins fa pocs anys, al fer el trasplantament, es canviava tot el gruix de la còrnia desaprofitant les parts sanes. Des de l'any 2008, la Mutua és pionera en les tècniques que permeten substituir només la capa malmesa sense interferir en la resta de parts que estan en bones condicions. Tot plegat permet múltiples avantatges pels pacients, com ara la rapidesa en la recuperació visual. La jornada compta amb la participació d'un centenar de professionals experts d'arreu de Catalunya, així com amb ponents procedents de la resta d'Espanya. Però també major visibilitat a la institució, de forma i manera que el que antes era impossible... Obrim els esports amb el Terrassa, que aquest diumenge visita el camp de la Gramenet, l'últim de la classificació. Un partit aparentment assequible, però per al qual Miqui Carrillo vol a tots els seus jugadors al 100%. Com a partit trampa, així ha qualificat el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, el partit de diumenge al camp de l'últim classificat, la Gramenet. El conjunt de Santa Coloma només té 10 punts i té peu i mig a la primera catalana després de sumar 8 derrotes seguides. La salvació la tenen ara mateix a 17 punts. Per aquesta raó, Carrillo, durant tota la setmana, s'ha encarregat de mantenir en tensió la plantilla i amb els 5 sentits ben alerta, perquè una ensopegada podria ser molt perjudicial per a les aspiracions de jugar al play-off. Per mi és un partit complicat, és l'últim però no em refio de res i hem de... Intentar doncs, competir bé el Real i tornar a guanyar, que és el que hem de fer cada setmana. És un equip que baixarà segur, perquè està porta 10 punts, és impossible que faci 30, 31 punts o 33 punts a la segona volta, però bueno, pot donar un susto, no, als altres, no? La primera volta va guanyar el camp del Cornellà, va guanyar el camp del Gavà. Bueno, són camps que són punts que igual el Cornellà després li fa falta. No? Són partits que a mi no m'agraden gens pel tema de que són complicats, que el rival apreta, que, bueno, que són difícils i hem de ajudar-lo molt. No? Si pensem que sense anar al 200% guanyem, el futbol avui dia, l'equip que corre, i ells corren molt, no hi ha res fàcil. No? Llavors, el que hem de fer és competir a tope i sortir amb les idees molt clares i des del 95 doncs, jugar al màxim nivell. No? Si volem guanyar, si no, serà complicat. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb Pere Sagarra i Héctor per sanció. El lloc del defensa serà cobert pel jove Àlex Alba, mentre que al mig del camp ubicarà a Juli Serrano. No s'esperen gaire canvi respecte a l'equip que va derrotar diumenge el Sant Feliuenc. El partit contra la Gramenet serà a 3:15 del migdia i serà dirigit per Òscar Carballo Vázquez. Aquest cap de setmana es reprèn la divisió d'honor femenina d'hoquei i herba. La segona fase de la competició està dividida en dos grups. El primer trobem les noies de la Gara i l'Atlètic, que busquen classificar-se per a la Final Four. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa jugarà el segon grup amb l'objectiu de sortir dels llocs de descens. Després de 2 mesos i mig torna la Lliga d'hoquei i herba a la divisió d'honor femenina amb la segona fase de la competició. Aquesta està dividida en dos grups de 6 equips cadascun, amb els que lluitaran pel títol i els que ho faran per salvar la categoria. Els 3 equips terrassencs comencen el campionat a casa. El grup 1, el Club Egara i l'Atlètic, que inicien la segona fase en 5a i 6a posició, amb 3 i 2 punts respectivament, buscaran en 5 jornades entrar entre els 4 primers que tenen dret a jugar a la Final Four. Les ratllades, a 2 punts del quart, reben el júnior a partir de 1:15 del migdia. Per la seva banda, les de Can Sales tindran un partit complicat davant de la Reial Societat, enfrontament que tindrà lloc a 2:15 del matí. Emoció, doncs, garantida en aquest grup i també entre els equips que busquen la permanència. És l'objectiu, aquest últim, del Club Deportiu Terrassa, que iniciarà la segona fase en llocs de descens. El conjunt de les Pedritxes és quart amb 4 punts, però a només 2 del tercer, el San Pablo Valdeluz, el seu rival diumenge a partir de 2:15 del migdia. Les madrilenyes ocupen ara mateix la plaça de promoció que les obligaria a jugar una eliminatòria contra un equip de primera divisió. Només els 2 primers d'aquest grup tenen garantida la salvació. Cap de setmana de disfresses i disbauxa. Arriba el Carnestoltes i a Terrassa el plat fort serà demà dissabte. Unes 4.000 persones participaran en la Gran Rua presidida per la reina d'aquest any, Anita Botel. Diumenge serà el torn dels més petits.
Tot a punt per la Rua del Carnestoltes, que aquest dissabte, a partir de 5:45, recorrerà diversos carrers al centre de la ciutat amb sortida a l'estació del Nord per acabar al Parc dels Catalans. Prop de 4.000 persones participaran a la rua repartides en 38 comparses. El grup Els Planassencs d'I-19 de Viladecavalls, guanyador del concurs de l'any passat, encapçalarà la comitiva amb la comparsa oficial, inspirada en una de les frases més cèlebres de l'últim any. Es titula Relaxing Cup of Café and Sushi i estarà presidida per la reina del Carnestoltes, Anita Botel. La lectura del pregó del Carnestoltes anirà a càrrec de Hito Montoya, Cantando Hito i Extriki Town. A la nit hi haurà el sopar de comparses, al recinte firal, exclusiu per a les comparses participants, prèvia inscripció. I a partir de mitjanit, també al recinte firal es farà el ball de màscares. Al descans del ball hi haurà l'entrega de premis a les millors comparses de la rua. Diumenge serà el torn de la rua infantil a partir de 11:45 del matí amb sortida de la Rambla de Gara cantonada amb Pau Claris. La rua acabarà a la plaça Nova, on a partir d'un quart d'una del migdia hi haurà la festa infantil. Actuarà el grup Un parell de nassos. A la mitja part es farà el lliurament dels premis i es llegirà el pregó, en aquest cas, de l'Esplai de Canaurell. Com sempre, Canal Terrassa Vallès oferirà una programació perquè no es perdin cap detall del Carnestoltes. Ho farà amb dos amplis resums d'una hora de duració de les dues grans rues que aquest cap de setmana recorreran els carrers de la ciutat. La rua de dissabte la podran reviure diumenge a les 8 i a les 11 del matí i a les 4 i a les 7 de la tarda amb un programa conduït per Toni Bernabé que els explicarà a peu de carrer l'ambient de la festa i les comparses. El resum de la rua infantil, amb els comentaris de Pep Tormos, la podran veure també diumenge a 6:15 de la tarda, a 9:15 del vespre i a 11:15 de la nit. I en una altra vida vaig estudiant, tirant, tirant i anar tirant, patada al curro, a la porta, m'hauré d'espavilar. Vaig voler salvar 100 vides amb el cas de bomber, però tots us en duia 4, que el foc se m'endugué. Serà que no he nascut per ser un heroi? Serà el destí, serà la sort, ja no tinc solució perquè sóc el gat. Arribem al final i ho fem amb el tema Petit Rumbero de la Trova Kung Fu i les rues escolars, els diferents alumnes que han desfilat i han passejat aquest matí pel centre de Terrassa. Més notícies al Canal Terrassa, a la web del terrassadigital.cat, a Canal Terrassa Vallès a través del Facebook i el seu Twitter i també a través de la ràdio municipal. Gràcies per la seva atenció i que tinguin un bon Carnestoltes. Fins dilluns.